Avui dia la discapacitat és tot un tema transversal, no? Vale? Cal formar la gent que fa pàgina web informàtica, la gent que fa aplicacions, la gent que fa carrers, la gent que condueix, tot, els taxistes, a tothom, que tothom ho conegui. Clar, tu compta que en la vida s'ha fet una obra per a persones cegues, perquè ara el teatre s'ha anat un temps per nosaltres, no s'ha anat una vida. Qual, ara comença a ser-hi i vas allà i quasi tot el teatre està ocupat per nosaltres, eh? Que fa 10 anys deia que tot això era una utopia, no? Automia no és utopia, automia és realitat total i ara ens manca l'eliminació de les barres mentals.